Tot camí té un inici i un final. Un trajecte ple de reptes. Ara, uns comencen el seu. Jo ja he fet el meu. I quan arribes al teu destí, te n'adones que tot perdura, que res no s'atura. En tots aquests anys he entès el que significa el coratge, l'esforç i la paraula company. Una vida al servei del poble. Som Mossos.